A partir de demà, dissabte, els treballadors del Centre Especial Taller Coloma assumiran la tasca de vigilants dels diferents espais, on està situada l'exposició Obert al 60, que va inaugurar-se just fa avui una setmana. El fet que aquesta exposició està muntada en diferents escenaris, especialment botigues situades entre el carrer Ciutat i el carrer Buixader, fa que no sigui fàcil poder disposar de prou personal per fer la vigilància. Per això l'Ajuntament de Berga i el Taller Coloma han arribat a un acord, perquè aquest últim es faci càrrec de la vigilància dels locals mentre duri l'exposició, que finalitza el dia 21 d'abril. Carme Balletbó, la directora del Taller Coloma, ha explicat que poder fer col·laboracions d'aquest tipus sempre és positiu per a aquestes persones, ja que és molt important per potenciar les capacitats i també la seva autonomia personal i laboral. La regidora de Cultura de Berga, Caral Calderé, també destaca que és una col·laboració que afavoreix a tothom i remarca que els treballadors del centre ja estan fent tasques de jardineria i neteja de parets per l'Ajuntament. Els treballadors del Centre Especial Taller Coloma començaran a partir de demà mateix a assumir la tasca de vigilància de tres dels espais, com són Cal Fàbregas, Cal Pedrós i el Forn de Sant Roc.